El que seria la rodeta, que seria el carregador de la corda, el bloquegem amb el dit gros. Llavors passem la corda a l'interior. I una vegada la tenim a l'interior, deixem anar i traiem les voltes. Alguns tenen una ranura, altres no. Aquest no té ranura, això fa que sigui una mica aparatós. Però es deixa fer, ¿vale? I més si està brut encara és més aparatós. Les voltes se surten fins que ja no la molla treballa. Veus? Doncs no s'han sortit del tot, sí que tenia voltes. N'hi ha que tu simplement deixant anar ja se surt, n'hi ha que tenen com una ranura que facilita les coses i aquesta li costa una mica més perquè va com molt ajustada. Vale? Ja està. Guai. Aquí, si estiro, torna a dir petit. Gràcies. Ja tinc, veieu? Sí, ja puc remenar. A partir d'aquí, quanta corda haig de posar? No ho sé. No, li posaré un tram suficientment llarg i a ser possible més llarg del possible, però exactament no ho sé. Quan ho sabràs? Ho sabràs quan tiris, exacte. A veure, hi ha una mida, però normalment el que passa és que jo el que sol portar són, posa-li 1 metro, 1,20 m, i a partir d'aquí m'adapto perquè cada màquina també té el seu gruix, també té les seves característiques. Molt bé, per poder fer tot això també hem de saber carregar. Carregar vol dir muntar la corda, torno a posar el nus al seu lloc, i a partir d'aquí vaig a donar la càrrega. Passo la corda en aquest costat aquí i faig aproximadament entre 5 o 6 voltes. 1, 2, pot ser que n'hi hagi alguna més, 3, 4, 5, 6. Aguanto, passo la corda a aquest costat i en si la molla ja està carregada, per tant... Sí. I com ho sé que és la mida justa? Si jo faig així i es torna a aixecar, vol dir que porto les voltes adequades. Si es queda baix, vol dir que falta una volta o que sobra corda. Com ho sé si sobra corda? Perquè tibo al final i un cop soc al final encara tinc molla. Quin és el problema? Si tu carregues amb massa corda, quan arribes al final, no arribes al final de la corda, arribes al final de la molla. Un altre problema d'aquest sistema és que es trenca la molla. Per què? Perquè hem posat una corda massa llarga. És a dir, quan forcem la molla, la trenquem. Per això és interessant tenir la càrrega adequada, justa, que això recuperi bé, i que jo arribo al final i encara tinc molla. Ho enteneu, això? Anem a imaginar-nos que jo vull canviar aquesta corda d'aquí, perquè s'ha trencat. Com la passes pel forat aquí? És tan difícil, no? Fem virgueries, no? Mira, doncs hi ha uns conceptes molt fàcils. Pots fer la segona part ara, si vols. Sí.